Doncs no, no totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són rosses. No és cert. Podríem dir que totes són guapes, però no com tu et penses. No com ho has vist a les pel·lícules. Perquè suposo que és a les pel·lícules que ho has vist, que les princeses són rosses i belles, i tenen el cabell molt llarg i sedós, i duen vestits de gasa. Sí que és veritat que potser hauríem d'admetre que totes són guapes, però no així, saps? No com tu et penses, no fràgils i etèries i volàtils. N'hi ha qualcunes, saps, que tenen una bellesa rara, inquietant, obscura. Per això no podem deixar de mirar-les, i ens arrosseguen amb una força més obscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes princeses tenen una bellesa terrible que xucla l'ànima i la buida. Són guapes, d'acord? Totes ho són. Però no totes són roses, ni tenen el cabell llarg, i no totes tenen príncep, saps? Per ser princesa no cal que hi hagi un príncep. Tampoc no totes les princeses duen sabatetes de taló, ni es deixen fotografiar el cul al costat del cul d'altres princeses que venen a visitar-les mentre pugen les escales d'un palau ben visible. Les princeses que no coneixes agafen l'espasa quan cal, i van a cavall, i viuen en els palaus invisibles, i defensen regnes que no són de cap rei pare, sinó d'elles, només d'elles, i si cal, tallen caps i rebenten cuirasses. I no te'ls creguis quan et diuen que són fines i no poden dormir si hi ha un pes al davall no sé quants matalassos. Diuen mentides. També menteixen quan et diuen que les bruixes les envegen i per això les fan dormir durant 100 anys, fins que arriba un príncep que les salva amb una besada. T'assegur que no necessiten ningú que les vengui a salvar. I de besades, saps? En tenen per donar i per vendre, i no en volen. En fan a tort i a dret. I moltes, cada dia. No una cada 100 anys. I per si no ho sabies, les bruixes i les fades s'estimen. Això no t'ho han explicat? No te'ls creguis quan et diguin que les princeses tenen els cabells llargs i rossos i la pell fina com pa d'àngel. Algunes tenen el cabell curt i rabiosament negre, i van a cavall o en bicicleta, i es fan crostes als genolls, i s'empastifen les mans i els peus, i neden despullades en l'aigua gelada del riu, i després s'aixuguen al sol com llangardaixos. I fan molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc, amb els peus descalços i l'olor de la terra adherida. Per sempre la pell, els cabells, el ventre. Tornen a casa amb gana de jove i mengen pa i olives i mel. I res ni ningú ens pren la vida. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a destí. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, cel obert. I no tindràs cap pressa, res no dura mai per sempre. I dies que hi havia per mi que esclar immòbil, tot no seria res i no podríem fer cançons. La mort és un canvi, però el canvi és vida. Per què venim a aquest món? Per anar-nos-en, però el millor que pot passar és que riguin quan arribes i que
que plorin quan te'n vas, perquè venim a aquest món per anar-nos-en, però el millor que pot passar és que riguin quan arribes i que plorin quan te'n vas. Dibuixen el perfil dels mots que no es poden dir teixint records i oblits s'enfilen amunt i ara cau la nit plena de penombres i la silueta del terrat que encenen un dibuix daurat com el teu cambruix, l'embruix d'un llamp que cruix i Espanya a la nit, i Espanya a la nit, i Espanya a la nit. I crec que m'ha dit que siguis nena o jove o ja madura, que tot això no resulta important, que puguis anar pel món tot fent la teva i ho puguis fer portant el cap ben alt. Que mai ningú no et marqui pas els passos, que allò més fosc es torni lila clar. Una flor que se marchita, un árbol que no crece porque no es su lugar, un castigo que se me impone, un verso que me tacha y me anula. Tengo todo el cuerpo encadenado, las manos agrietadas, mil arrugas en la piel. Las fantasmas hablan por sí solas, se reabre la herida y me sangra. Hay un jilguero en mi garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de tirar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé una puerta violeta en la pared y al entrar me liberé como se despliega la vela de un barco. Y aparecí en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí, sé lo que no quiero y ahora estoy a salvo. Así que dibujé
no sé, la proposta és fer un minut de renou i quan jo digui ja podem començar.